Em vas fer mal, vaig plorar massa, no et vaig voler dir res perquè sóc, ja saps, callat. Em vaig ofendre molt, et vaig posar a parir, però al fons de mi l'única cosa que sentia era pena i patir. No vaig ser capaç d'expressar-me, ho sento, estava enfonsat a l'odi. Recordo el dolor del passat i el que em va fer ella, o potser només és l'orgull que em va menjar l'orella. No et nego que els meus amics també van ajudar. Jo em vaig sentir fora a perill amb ells, què vols que et digui? Van tornar-me la meva fràgil ànima en paraules d'alè enverinades. Sé que et vaig fer mal, encara que en aquell moment estava sec. Pensava que només volies ser el meu turment. I de fet així ho vas ser, dona pesada, infantil, carregant i també una fada. No sé si això s'aproxima, pensa la meva ment. Potser tinc raó, potser ell em menteix. Les seves paraules són dolces, encara que només s'expressa en música. Espero que algun dia ho pugui fer davant la seva musa. Puc presumir que aquella sóc jo, o que almenys un tros de mi ho és? Ja sé que estàs amb una altra, que millor per a tu resulta. Jope, voldria que tornessis a mi per tenir el que antany vam tenir. Aquests són de moment somnis, però per què no es poden complir?